Hola, benvinguts. Aquest dissabte van preestrenar el seu últim espectacle. Es diu Sense Solta i ja és el que fa 15. Evidentment, estem parlant de la companyia vegenca Teatre Mòbil. Per parlar d'aquest nou espectacle tenim avui amb nosaltres el Jordi Girabal i a la Tilà Puig. En parlem de seguida en 20 minuts. Jordi Girabal, Tilà Puig, del Teatre Mòbil, benvinguts de nou a Televisió de Manresa. Hola. Com dèiem, aquest cap de setmana heu preestrenat el vostre 15è espectacle. 15, són molts, no? Sí, són uns quants, eh? 15 són 15, com diu la cançó, que són una bona colla, la veritat és que sí. I això que fa 4 dies que ens hi dediquem, però hem fet molta feina, en 4 dies hem fet molta feina. Aquesta canalla han fet molta feina en 4 dies, eh? Sí. Som unes joves promeses i hem treballat molt. I es diu Sense Solta. Què ens trobarem amb això de Sense Solta? Bueno, és un espectacle, com tots, hem mirat que sigui un espectacle molt divertit, no? Així per tots públics, i potser a diferència dels altres, la característica d'aquest és que està fet sense solta, diguem-ne, l'hem fet molt alegrement, jugant molt, improvisant molt, i després tot el que és el seguit dels gags, dels números que anem fent, doncs ens agrada que tingui aquest aire així, sense solta ni volta, diguem-ne, no? Sense solta, així molt alegre i poder anar ficant totes les coses. Ens sorprenem nosaltres mateixos de l'espectacle, mentre el fèiem ens anàvem sorprenent, i veiem que d'aquesta manera també podem sorprendre la gent. És molt difícil avui en dia sorprendre el públic, no? I una de les maneres de poder sorprendre ens ha semblat que era també sorprendre'ns nosaltres mateixos mentre ho estem actuant, i això fa doncs, que el públic també ens vagi seguint perquè està una miqueta a la guaita, aviam, d'aquest espectacle Sense Solta, de què va això. A veure, però ens sortiran ara, no? Sí. Quan veuen al principi de què va allò, intenten entendre això, allò... Ah, val, ja s'accepta, doncs tot és possible, ara anem cap aquí, anem cap allà. I sí, després de fer diversos espectacles vam pensar, va, fem-ne una, a veure què surt així, no? I ens ha sortit així. I està basat en esquetxos, no? D'alguna manera sí. Potser podríem dir-ne. Però tampoc són els escritxos típics que comencen i n'acaben, no? Sinó comencen i s'empalen amb l'altre, Hi ha un fil de fons, és tot una cosa diferent, una mica diferent del que hem fet fins ara. No té, diguéssim, un argument... O sí que el té? No, i és per allà amagat, però a la vista, perquè el vegi tothom, no hi és. Ho entens al final de l'espectacle, entens una mica l'espectacle de què va, però mentre estàs veient no, et va sorprenent de coses que passen que no saps massa bé què és això. Però al final sí que pots descobrir una mica quin és el significat de tot plegat, el perquè de tot plegat. I vosaltres us sentiu bé amb aquest registre d'una cosa més així sense solta ni volta, que no pas amb un espectacle més potser argumental o no? Amb tots. No, realment és que hi ha espectacles que farà ja 18 anys que els fem, per exemple, Charivari potser, de l'any... És que clar, vas bastant enrere ja, de l'any 91 devia ser, alguna cosa així, no? I el disfrutem tant o més que el primer dia, sí. I tots els n'hem anat fent, aquest any passat en vam fer 7 de diferents, no? I tots li trobem la gràcia i ens ho passem bé, sí. I segueix la línia de tots els espectacles que són multidisciplinars una mica, no? Vull dir, hi ha música, hi ha... Sí? Sí, intentem, doncs, que hi hagi molts recursos, no? I que hi aparegui la música, que aparegui el pallasso, que aparegui una mica de circ, teatre. Intentem que sigui un espectacle que sigui molt viu i amb moltes disciplines perquè puguem d'alguna manera atrapar el públic amb diferents maneres de fer. Sí, i alhora també ens estimula a nosaltres. Cada espectacle fiquem coses noves, que aprenem coses de nou, a vegades, vull dir, sempre, d'alguna manera, en cert sentit, sempre estem començant alguna cosa, no? I ens agrada, ens estimula molt. Sí, en aquest espectacle hem d'aprendre això. No sé per què, pareix que hem d'aprendre a fer anar al hula hop, per exemple. Hem de fer anar a tocar aquest instrument, doncs. Exacte. I ens estimula, també, sí. Amb aquest farem anar a barrets, amb aquest, no sé, farem una mica d'acrobàcia. Una mica és molt per nosaltres és molt, no? Bé, això no ho fem, ara això era uns quants d'abans, ara. Ara ja ho teniu après, això. Sí. I la gràcia dels vostres espectacles és que agrada tant a petits com a grans. Quina és la clau per fer riure els grans i els petits en un mateix espectacle?
Clar, és el que busquem, sempre busquem això. D'entrada busquem que ens agradi a nosaltres, que som una mica grans i petits. Tots som una mica grans i petits. I si ens agrada a nosaltres, pensem que pot agradar tant als grans. Tenim en compte els petits també, segons quines coses sabem que no hi arribarien i intentem doncs, fer-ho molt simple, molt lleuger, que pugui arribar a tothom. Una mica potser és com el cine mut, que veiem doncs, a les pel·lícules del Chaplin, que té diverses lectures i tant el poden veure els grans i veuen una lectura i els petits també segueixen una lectura. És una mica ens inspirem d'alguna manera. Sí, sí. I ho tenim present també quan ho fem, de no, que quedi una mica compensat, no? Vull dir que si venen nens que no es quedin perduts tota l'estona, no? Que no és per grans, i si venen grans doncs que puguin riure amb els nens també, no? Anem tirant cables, ja en tirem alguns als grans, ara en tirem els petits, perquè tothom els anem fent venir... Suposo que és una cosa molt natural amb nosaltres, ja després dels anys que portem d'estil, ja, no? Que tampoc hi pensem, però ja no cal que en parlem, no? Ja us surt. Ja ens imaginem això per on poden anar les coses. I qui creieu que costa més atrapar en els espectacles o fer riure els grans o els petits? Igual per igual. Sí, jo penso, anava a dir que tots són persones, no? Personetes, vull dir, tots tenen el seu punt de... Per exemple, una patacada a terra, si caus de cul, farà més riure amb un nen petit, això és impepinable, no? I segons quin gag verbal potser amb un de gran, no? Depèn una mica, no? Però amb tots tenen el seu llenguatge. Penso que no... Tot és difícil. Sí, no? És difícil fer riure, i plorar també és difícil. De vegades quan sento de dir, plorar és més fàcil. Tot costa, fer plorar també, fer-ho bé també, tot costa. Estem veient ara imatges de l'espectacle. Com dèiem, veu estrenar aquest Sense Solta, aquest dissabte. Aquest espectacle, potser que veiem ara, és el de l'anterior, no? L'anterior, sí. El que veu estrenar aquest dissabte Sense Solta, a Cabrianes. Quina va ser la resposta del públic? Què us va semblar aquest primer contacte? Molt bé. Sí. Home, sabíem que jugàvem a casa i que ens venia a veure doncs, gent que ens estima i que vol que la cosa vagi bé. Però, tot i així, pensem que la cosa realment va anar bé, va anar molt bé i estem contents, la veritat, de com va anar la cosa, perquè la resposta era bona, realment, ens va semblar que era bona. Sí. Era molt bona. Sí. Ja que penses, ostres, però si el que vam de fer... Clar, tant, allò. Sí. Us va sorprendre a vosaltres. M'alegro molt, no? Sí, realment, clar, quan l'estàs preparant, realment no saps com arribarà, com es llegirà. I una cosa així sense solta, a veure com ho rebran una cosa diferent, però no, va ser per millor, penso jo. Vosaltres us veu sentir bé també, dalt de l'escenari? Sí. Tota l'estona amb el públic, molt a prop el sentia, molt bé, molt a gust, rialles, allò que dius, ui, mira, que bé. Per tant, no haureu d'incorporar gaires canvis, no?, a el que ja us va semblar que... Estructurals no. No, suposo que no. Jo penso que el que ens fa falta molt és rodatge, diguem-ne. Bueno, ens fa falta, diguem-ne, en públic, perquè amb el públic al final la maquinària de l'espectacle es va posant més a to, no? Perquè vas notant les sensacions del públic i fa que l'engranatge doncs, es vagi colgant encara millor, tot llavors encara llisqui molt millor. I llavors, què més ens pot fer falta? Petits detalls que podem anar revisant, assajos, anar cuidant les coses, però l'estructura penso que és prou sòlida. Sí, hem parlat de coses que, això ho podríem créixer, podríem ficar una miqueta més d'aquí, coses d'aquestes que ja tenim ganes de reassajar-la una mica per veure si poden créixer coses i mirar-les de posar-les noves i més a puesto, no sé. I en principi teniu previst fer alguna altra preestrena abans de l'estrena oficial? Sí, tenim un parell. Tenim un parell, em sembla, Cardedeu... I Maçanet de la Selva. I Maçanet de la Selva. I us agradaria que l'estrena oficial fos per la mostra de teatre d'Igualada, si pogués ser, no? Sí, és la nostra mostra, perquè és allà... El tipus d'espectacles que fem és el que es fa a Igualada, no? I és allà on sempre hem presentat els espectacles i... Portem molts anys estrenant allà. Realment, és trastor. És el mes d'abril, això, no? Sí. Fins ara sempre hem pogut anar estrenant allà, vull dir que és un gust i un privilegi, també és una sort que poder-ho fer-ho allà i que continuem amb nosaltres, també ens agrada. I a més que una mostra com aquesta és un gran aparador, no?, per anar al públic que interessa, no?, els programadors. I tant. A veure si és possible, no?